podrem trobar moltíssimes coses, entre elles ens apuntava l'Anna, trobarem pa, ara en parlarem. Anna, gràcies per haver estat amb nosaltres. Ho dèiem, trobarem pa ecològic, natural, de proximitat, fet al forn de llenya, el pa de Blat i Foc, que són també avui amb nosaltres. Alfons, molt bon dia, moltes gràcies per acompanyar-nos. Alfons, us veurem a Badaterra aquest cap de setmana. Primera vegada que participeu en aquesta fira o ja repetiu? Crec que hem participat des del primer any que va començar la fira i és un any més, estem molt contents, és una fira que ens agrada molt. La tendència de l'ecològic és una cosa que va molt amb nosaltres, sempre des del primer dia que vam començar vam decidir que volíem fer el producte ecològic per la sostenibilitat, per l'alimentació, perquè no només és la sostenibilitat dels camps amb els que fan les coses o dels animals que mengem ni res d'això, sinó tot el conjunt. El fet de nosaltres l'alimentació ens produeix uns efectes. Llavors, si mengem el pa amb transgènics i tal, no és la mateixa beneficència que ens dona un producte ecològic. Jo, per exemple, al magatzem em va canviar l'olor de les farines normals a les farines ecològiques. Obries la porta i era una olor completament diferent. Llavors busquem promoure això, que la gent agafi consciència, que si mengen un pa integral sigui ecològic, perquè els sulfats queden a la pell del blat, i una miqueta tot això. Expliquem què és el que fa únic el pa de Blat i Foc, perquè ara parlaves del fet que sigui ecològic, però hem fet una llista molt llarga. Ecològic, de proximitat, fet al forn de llenya, que això segur que deixa empremta. Què fa únic un pa de... és pa de pagès, no, això? Sí, és un pa de pagès blanc. Doncs el fa únic el fet de treballar en fermentacions lentes, del forn de llenya dona una cuina lenta, fa que després t'aguanti més temps el pa tendre. Nosaltres, per exemple, us he fet un tall per poder-vos ensenyar la molla, no? La molla de dins, és un pa apretat. El fet que sigui un pa apretat i amb una corna gruixuda, el que ens fa és que aquest pa, d'aquesta mida, ens pot arribar a aguantar tranquil·lament uns 15 dies. 15 dies? Un pa de quilo 200. Per suposat que no com el primer dia, no? Va secant de fora endins, llavors tu quan el tens a l'aire, talles una llàmina fineta i de dins segueix com estaria avui. Va apretant una miqueta, va quedant més compacte, però està a la mar de bo, no? Jo, com a molt, el desè dia el torno una miqueta, però no és més que això. En canvi, un pa d'una mida més petita, que és la que venem, aguantarem entre 5 i 7 dies, depenent de la varietat. D'acord. Perquè sempre les coses que afegeixes canvien la formulació química, no? Si fiques ceba, el pa queda més tendre, si fiques all, el llevat no aixeca i queda... Parlarem de totes aquestes varietats que ens proposeu, que són moltíssimes, però ara ens deies productes ecològics, productes naturals, productes de proximitat, i sabem que treballeu amb pa elaborat segons el mètode tradicional de doble fermentació, fent servir la massa vella. Què vol dir això? Bueno, a veure, us explicaré. Mira, us he portat una miqueta de massa vella i una miqueta de llevat, perquè veiem la diferència. Això és un llevat sec. Això és un llevat sec, llavors nosaltres fem servir aquestes dues coses pel procés del pa. Si només féssim servir la massa vella, que és, com podeu veure, és una textura molt enganxifosa, trauria una miqueta, però si us hi fixeu veureu bombolles, no sé si es veurà a través de la cambra, però es veuen unes bombolles aquí dins. Sí. Llavors això és el que produeix la fermentació, els bitxets, que diem, que es creen a dins de la massa. Llavors, si amb això ho féssim només amb la massa mare, que seria la massa vella que li diem nosaltres, la fermentació és molt lenta i és molt difícil de poder preveure en el carrer. Això quan ho treballem a casa, amb el lloc quiet i tal, sí que podem treballar i tindre una previsió. Llavors tenim que treballar amb una miqueta de llevat natural. És llevat natural, únic que està liofilitzat pel fet de poder treballar amb unes altres climatologies i amb uns altres avantatges, que és que el fet que el llevat sec està liofilitzat i no tindrà aigua accelera el procés de fermentació una miqueta. El llevat sempre treballa més ràpid que la massa mare. El que passa és que amb la massa mare la fermentació dels microorganismes que es crea són molt beneficiosos a l'hora de digerir el pa, a l'hora de pair-lo, a l'hora del gust és un altre món. Sí que és veritat que hi ha vegades que la gent troba que és un gust un pèl massa àcid, però llavors això sempre es pot jugar amb fer unes fermentacions més lentes, més ràpides, amb més concentració de massa, mare, amb menys, i és molt més saludable. És molt més fàcil de pair, molt més nutritiu, el fet
de menjar l'integral també et fa que sigui molt més nutritiu, perquè els minerals i m'he perdut, els minerals i les vitamines estan en la pell del blat i normalment mengem farina blanca, amb la qual cosa només estem menjant hidrat de carboni. D'acord. I és una cosa que crec que la gent es té que conscienciar una miqueta per començar a tindre una dieta més completa. Perquè parlàvem de l'ecologia, no és només cultivar sense transgènics, sense adobs químics, sense sulfats, sinó també el conscienciar-te a l'hora de menjar una cosa natural i completa, no? Si tens un problema de que la fibra no et senta bé, doncs no mengis integral, però si no és alguna cosa així, jo aconsello menjar un pa integral sempre. Sí que és veritat que sempre ens aconselleu que mengem pa integral o pa d'espelta en lloc del pa blanc. En qualsevol cas, la varietat que vosaltres ens oferiu és... Mira, us he portat un d'espelta, també, perdona. Un d'espelta? No, al contrari. Us he portat un d'espelta, també, perquè és millor el d'espelta? Millor, més saludable, entenc. És més sa, és més, diguem, a veure, el motiu principal és que és un blat antic. És un blat que no està tractat, no està hibriditzat, no està manipulat genèticament, és un blat amb unes propietats molt diferents del blat comú, en el fet que el gluten que té és un gluten més tou, molt més digerible. Els blats comuns, l'haver hibriditzat per aconseguir una producció que no emmalalteixi amb tanta facilitat. Això, el pa d'espelta, que em deies que el que m'està cridant molt l'atenció és que tota l'estona m'estàs dient que ens ajuden, que són més fàcils de digerir, que ens ajuden, perquè a vegades pensem que, o tenim la tendència a menjar pa integral o pa d'espelta només quan volem perdre un parell de quilos, que pensem que ens ajudarà més i després tornem al pa blanc. El pa integral no prima, el que ens ajuda, no? Ens ajuda a regular, i l'espelta no és laxanta, l'espelta el que fa és regular. Potser hi ha altres pans amb més quantitat de fibra que sí que són laxants, sí que et produeixen un efecte de tindre que anar més al servei sovint, però en el cas de l'espelta no, el que fa és regular-te l'intestí, regular-te tot el sistema digestiu en general. Jo ho noto bastant a casa quan menjo pa d'espelta, que intento menjar-ne més que de l'altre, o que de quan en quan peco també, però és molt... Ho notes, el trànsit intestinal, saps? No és que tinguis que menjar un pa d'espelta integral i sortir corrents, ni molt menys, no? Seràs tu mateix tal qual sempre, simplement et regularà i et farà poder pair-ho tot millor. El gluten més tou, el gluten és una substància viscosa i que s'adhereix als intestins. El pa d'avui en dia, per norma general, no dic tot, però per norma general, té un excés de gluten per aconseguir que el pa infli més. Llavors, hi ha teories de gent que diu que el fet que hi hagi tanta intolerància amb el gluten i tanta història amb el gluten és fet que s'ha abusat d'ell, entre altres coses. S'ha arribat a ficar gluten en infinitat de menjars perquè creix. El gluten és una cosa que tu li fiques aigua i calor i creix. Llavors, si ho fiques en una botifarra, la botifarra és més grossa, sí. Doncs s'ha abusat molt d'ell. Llavors, això és un gran tic que al no ser hibriditzat manté les seves propietats primeres. D'acord. El fet que es deixés de produir és perquè és un granet molt petit, amb molta pell, més propens a patir malalties que aquells grans comuns, llavors es va deixar produir pel fet de producció, rendibilitat i riscos. Avui en dia s'ha recuperat perquè la gent torna a voler recuperar les coses bones aunque surtin més cares. Avui en dia es plantegen les coses d'una altra manera, la gent pot gastar-se, qui pot, una mica més de diner en un producte més sa, i aprofitar-ho pel seu cos, per suposat. Estem parlant dels aspectes saludables pel nostre cos, però no ens podem oblidar, i sobretot els que són panarres, del gust. El fet que sigui un pa fet a llenya, m'imagino que a nivell de gust no té res a veure amb un pa que no hagi estat elaborat d'aquesta manera. Per mi no. No? Per mi no té el mateix gust. Val, pensava que deies que no. Vale, per mi no té el mateix gust, per suposat. Inclús avui en dia que els forns, en principi, no pot entrar cap fum a dins, no pots fer el foc al mateix lloc, té que ser un foc indirecte. Inclús així, el cuinat li dona un altre toc, li dona un altre gust, un altre... I això que no hi ha un contacte directe amb el fum, com en els forns antics de cúpula, que ficaves la llenya, traies la brasa, ficaves el pa... En allí sí que hi havia un contacte directe amb les restes de la llenya. Però inclús sense haver un contacte directe, la cocció, al ser més lenta, al ser a unes temperatures diferents, la temperatura va baixant, no és una temperatura constant. Tu fiques el pa, després va baixant de temperatures, primer agafa força i puja, després va coent... És tot molt més lent i el que fa és que quedi amb una altra textura, principalment, i amb un altre gust.
i amb unes altres propietats. Hem parlat d'aquest pa integral, del pa d'espelta, que hauríem de prioritzar per davant del pa blanc, però ho dèiem, les varietats que ens oferiu són moltíssimes, fem una miqueta de llista. Són una infinitat. Bueno, he portat una, perquè és que no me'n recordo de totes. Fem pa blanc, fem pa de cereals, el de cereals, per exemple, fem nosaltres la barreja, no volem comprar cap preparat, perquè com volem fer tot ecològic, els preparats et trobes en què vulguis que no, sempre porten algun additiu. Si són ecològics, els additius són ecològics, però no soc partidari d'afegir additius, ni millorants del pa, que els hi diuen avui en dia, i ja fa uns anys que existeixen els millorants del pa, per mi no milloren res, és una paraula una mica... Llavors, al pa de cereals fem barreges de sègol, de blat, d'arròs, un bon sortidet de llavors, després fem també pa de formatge tupí, que és un formatge macerat amb aiguardent, amb un gust molt personal, pels que li agrada el formatge fortet. Si sou de Burgos, no mengeu formatge. Fem també pa de ceba, fem pa de sèsam, fem... I els prenyaus. Sí. Què és això dels prenyaus? Bueno, això de prenyaus, la paraula prenyaus ve de la zona d'Astúries. A Euskadi, per exemple, es coneixen com choripanes. Aquí no tenen una paraula, jo els dic panets farcits perquè és el que millor es descriu, però no tenen una paraula en si. El bollo prenyau és un panet que tu agafes i abans de ficar-lo al forn el farceixes amb un xoricet, amb una botifarra, amb un formatget, amb un trosset de tofu, amb espinacs i nous i panses, amb el que et vingui de gust farcir-lo. Llavors, un cop l'has farcit, el fiques al forn, el fermentes sempre primer, el fiques al forn i et surt un panet, un entrepà calent recient fet. Escolta, jo crec que ningú es pot perdre aquest cap de setmana al Balaterra, a part de per les moltíssimes coses, els moltíssims atractius que ens ha explicat l'Anaventura, també per tastar aquests pans, no només els prenyaus, que això del xoricet ens desperta, també l'espelta per compensar una miqueta, Sí. Podem tastar aquests pans, que heu tingut l'oportunitat de veure'ls, a veure la molla de dins. Ja només per la vista ja veiem que són pans bons, a més de saludables i tot el que hem comentat. Jo, amb el teu permís, agafo aquest crostonet i el tastaré. I tant. Home, perquè jo soc molt panarra. Us el deixaré aquí perquè el disfruteu. Ai, doncs mira, moltíssimes gràcies. En qualsevol cas, ens veiem també aquest cap de setmana a Balaterra, que a més també hi haurà un taller de pa perquè tothom que vulgui pugui fer pa i sapiguem com fer-ho. Sí, farem un taller per la mainada principalment, i si algú s'hi vol animar tampoc li direm que no. Doncs ja ho sabeu, si feu cara de pena, l'Alfons us deixarà també participar, tot i que no sigueu petits. Alfons, moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres. Us ho recordem, 11, 12 i 13 de març a la plaça Pompeu Fabra, Balaterra, aquesta fira que arriba a la 5a edició.